Molt bé, increïble, la veritat. Jo havia vist opereta, i res a veure, però igualment increïble, les veus, la música, el vestuari, l'escenografia. Jo estic molt content, heu de venir, heu de venir. Ens ha agradat moltíssim, moltíssim, la veritat. O sigui, l'audiovisual, tot, és que el cant, tot, perfecte. L'escenografia ens ha agradat molt. Bueno, a mí me ha sembrado una crítica espectacular y un mar de sensaciones y emociones. A mí m'ha fet viatjar. M'ha encantat, m'ha emocionat i tot. Són uns artistassos. O sigui, jo crec que és increïble perquè les veus és que són meravelloses, llavors és que al final tot ho acompanya, com l'escena i tal, però... I tot l'efecte de llums, de les pantalles, tota la posada en escena ha sigut increïble. Jo crec que també el que molt ara és de dir ara necessito pair-ho i reflexionar-ho, saps? Sí. Llavors, molt guai, super. I la veritat que et fa pensar molt i donar-te compte de que tots som part d'això i que si realment vols canviar alguna cosa t'has de posar les piles i fer-ho. Entusiasmat, m'ha agradat molt i m'ha arribat, no sé, a l'ànima.